Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo parlarem de l'Interrail, que és un dels molts projectes de mobilitat internacional que existeixen. L'Interrail és un bitllet econòmic que et permet viatjar en tren per nombrosos països d'Europa. El període de validesa pot durar entre 4 dies i 3 mesos i està disponible per gairebé tots els trens d'Europa, amb accés a 40 companyies ferroviàries i de ferris en 33 països. Qui pot beneficiar-se d'aquest bitllet? Doncs totes les persones residents permanents als països de la Unió Europea. No hi ha cap edat mínima o màxima de participació, tot i que els preus estan organitzats per franges d'edat. Per fer-te una idea, si tens entre 12 i 27 anys, pots agafar el paquet més famós, 7 dies de viatge realitzats durant un mes, que té un cost de 264 euros. Té un mes de validesa, dins del qual durant 7 dies podràs agafar els trens per viatjar. No t'encaixa? Doncs no pateixis, a la web trobaràs moltes altres opcions. Atenció! Tens 18 anys o estàs a punt de complir-los? Podries guanyar un pas d'Interrail totalment gratuït amb la iniciativa Discover EU. La coneixes? És una oportunitat que permet als i a les joves d'Europa de 18 anys viatjar gratuïtament en ferrocarril per Europa amb la finalitat d'explorar la diversitat del territori i conèixer la cultura i la història europees. Només has d'omplir un formulari i es realitzarà un sorteig entre totes les persones participants. Com pots inscriure't? Segueix els enllaços en pantalla o escaneja el codi QR. No dubtis en contactar amb nosaltres per saber-ne més. Trobaràs tots els punts d'informació juvenil i oficines joves de la regió escanejant aquest codi QR. I ara descobreix el testimoni d'una participant del programa. Et pots presentar en poques paraules? Em dic Lau, tinc 28 anys i visc a Terrassa. En quin projecte vas participar? L'any 2019 vaig fer un Interrail que em va permetre viatjar des de Terrassa fins a Istanbul. Com descriuries la teva experiència en una paraula? Doncs per mi va ser una experiència, diria que necessària, perquè en aquell moment intentava viatjar de manera respectuosa amb el medi ambient i això em va permetre anar fins a Istanbul a visitar un amic. Pots explicar una anècdota o un record de la teva experiència? Una anècdota que sempre recordo és que vaig conèixer una dona d'un país d'Amèrica Llatina que estava viatjant sola per Europa i estava viatjant en tren. I el fet de compartir la intimitat de molts pocs metres quadrats de l'habitació de tren doncs ens va permetre conèixer-nos molt i explicar-nos moltes coses. Recomanaries a altres joves que participin en aquest tipus de projectes? Recomanaria molt viatjar a través de la iniciativa de l'Interrail perquè et permet fer molts quilòmetres sense haver d'agafar avions i podent viatjar de manera més respectuosa amb el medi ambient. I també perquè te n'adones de la quantitat de quilòmetres que viatges i ets molt més conscient del viatge que fas, del trasllat.